I li vam dir que sí, que tu sí que vales. Per tant, s'ha classificat, no sé si és per la gran final o no, però enhorabona, doncs, per l'Àngel Batlle. Continua la seva demostració d'exhibició música! Voleu que provem de fer una zona sencera? Sí! Correcte, quina? La Caixa Penedès. Caixa Penedès. Va, aprofitant que... No t'adormiràs, ara? No. No et veig patir gaire, això està bé. Va, aviam. Preparats? Sí? Música per no sentir el carrer. Aviam. Oi, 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 saltem cap a l'altra banda. Oi! Cap a una banda, cap a l'altra. Cap mena de problema. Vaig de parar de baixada, no sé, jo el vaig seguir, no sé què fa, ens anem de baixar. Preparat? Déu-n'hi-do aquesta, Doncs jo ja ho tinc clar que fa estona que Déu-n'hi-do. Va, provem-ho. Posem-hi música, va. No, ja està això. Reflection of sunny friendly faces, surprised to find you feel at home.